Estem començant, com aquí que diu, fa poc, relativament poc, a posar en marxa un grup de treball en companyia d'altra gent que ja havia fet alguna coseta per poca, per a investigar història i sobretot la memòria democràtica a nivell local, que no n'hi ha massa coses encara fetes de cara a la promoció pública. I la idea és bàsicament, en principi, recollir informació i a mesura que en tinguem mirar de crear un memorial de cara al públic que pugui tindre punts de referència, com ara, per exemple, este ninxo que tenim, que és on hem trobat 8 víctimes de la repressió que van ser afusellades i que d'alguna manera és l'únic punt que tenim avui en dia com a símbol en aquell moment a la localitat. Toni, a qui pertany el ninxo Lixe? Aquí pertany, el ninxo en qüestió va ser a finals de l'últim ajuntament que no era democràtic, abans del 79, i va ser, suposo que iniciativa dels familiars desafectats que es va parlar a l'Ajuntament per veure si es podien portar. Alguns d'ells estaven enterrats a part en Paterna, altres estarien junts en algú més. El que no se sap segur és si els restos que puguen haver ací corresponen en definitiva als que n'hi ha ací referenciats. Alguns d'ells estan enterrats en ninxos com puguin ser estos, i això sí que està clar qui eren cada un dels que n'hi ha ahí. Altres es van traure d'alguna fossa que no se sap massa bé si seran o no seran, però en fi, és el que es va tractar en l'Ajuntament en aquella època. Entonces no es podia saber l'ADN de ningú perquè no existia això. És estrany que fos abans, encara durant el franquisme, i és una de les coses que s'ha de veure quina documentació podem trobar, perquè sí que sabem que és anterior a les primeres eleccions democràtiques després del franquisme. Falta veure com es va aconseguir fer això.